Tornem a ser aquí, moment de l'entrevista. M'acompanya un llop de mar, perquè amb la imatge que té és evident que venim a parlar del mar i que parlem d'alguna cosa relacionada. Doncs què es canta quan estàs vora el mar? A Veneres ens ve a presentar a Lluís Arriera. Molt bon dia. Hola, bon dia. Hola, Lluís. Molt bon dia, bon benvingut. Dia. El Lluís Arriera ens ve a presentar aquest nou grup de Veneres de Calella que porta molta història al darrere, que es diuen Els Faroners de Calella. I el Lluís, de fet, abans ho comentava, abans de la pausa, ho deia la meva companya, té molta experiència, 25 anys, no? Amb... Bueno, 30. 30, home. Bé, 25-30, amb blau mediterrani, sí, no? Amb blau mediterrani. Sí. Sí, sí. Déu-n'hi-do, 25-30 que es queden allà, ja. Vam néixer el 88. Sí. Molt bé. D'on ets tu, Lluís? De Badalona. Ah, mira. Sí, sí. Sí. Teniu alguna cosa? Us coneixíeu parlàvem, o no? No, ara ho parlàvem. Sí, bueno, és que Badalona dona joies, eh? És un quart, és un quart de milió a Badalona, eh? Sí, sí. I és clar, tots no ens coneixem. No. A Badalona es canten moltes havaneres? A Calella és més fàcil, és més fàcil topar. Sí. Hi ha molta cultura d'havaneres allà? Cultura d'havaneres n'hi ha tota la costa. A Badalona principalment sí que n'hi ha també, perquè el mes de maig, que són les festes, se'n fan moltes d'havaneres. Que és quan la crema del dimoni, allò que vam fer l'altre dia, no? Sí. La crema és el dia 11 de maig i a finals d'abril ja comencen a haver-hi cantades divendres, dissabtes... de molts grups que venen, i estan tot el maig i estan també tot el juny. La pega és que normalment sempre l'equip de casa no juga gaire. Mira, no. Allò de que ningú és profeta a la seva terra, és no? És a dir, que vostè ha hagut de venir a Calella per triomfar, bueno, diguem-ne, perquè vostè viu a Calella. Vic a Calella, sí, molt bé. Ja fa quasi 2 anys. Però va ser un tema de feina? És a dir, No, la meva filla, que té una botiga aquí, que va venir fa 8 anys, i nosaltres vam venir cap aquí. És que a Calella s'hi ve per plaer, Sònia, per elecció pròpia. És a dir, que allà, en blau mediterrà, a Badalona, com que la cosa no funcionava massa, no? Massa no. Però bé, amb tants anys, amb 28 anys que hem estat allà a Badalona, hi ha passat de tot, hi ha hagut anys molt bons i altres anys que no ho han sigut tants. Però tampoc no té més importància. Mm-hmm. Però imagino que feu gira, anava per altres pobles... Home, clar, no? Sí. Doncs ara parlem de... qui són els Faroners de Calella? Els Faroners de Calella és un grup que, a la vista de que jo m'havia de traslladar aquí a Calella, que ja havia decidit això, vaig dir al grup de Badalona, el penso matar... En el bon sentit de la paraula, no? És a dir, blau mediterrà desapareix. Desapareixerà. El va ofegar el mar. Fem un traspàs, als Faroners de Calella, no? Sí, aquest any, bàsicament... El va ofegar, has estat molt bé, ara. Aquest any ja no tenia gaire actitud perquè tirés endavant blau mediterrà, perquè m'havia abocat ja a Faroners de Calella, però, clar, la gent continua trucant, i la gent continua trucant, i bé, amb els que formem Faroners de Calella, tirem endavant aquest any el blau mediterrà. Som tots. Llavors, el que anirem fent serà a cavall. Aquest any estarem en blau mediterrà i l'any que ve encetarem ja a partir del setembre el grup Faroners de Calella, d'aquí ja, de la ciutat. Ja, és a dir, que no cantareu ara aquest estiu. Cantarem unes quantes vegades, però no són coses de dir... Són més aviat col·laboracions. A mi m'havien dit que us presentàveu aquí a Calella el mes de juny. El dia 10. Sí, el dia 10 de juny, amb les festes d'aquí de Can del Parc del Mau, ens han oferit aquesta possibilitat i ho hem avançat tot per poder fer alguna cosa el dia 10. I qui sou, a banda de Va, que tenim una sorpreseta, que tenim algú que nosaltres ens estimem molt, que és un tertulià nostre, eh? Ah, sí? I tant. No m'ho has dit? Sí, perquè era una sorpresa que et tenia reservada. Ah, vale. Sí. Bueno, és el primer que es va apuntar al grup, eh? Sí? Sí. Parlem del Josep Barri, eh? Sí. Ah, molt bé, a veure... Sí. Molt bé, home, gran home. I canta o què fa? No, ell toca el baix. No hem aconseguit que canti, de moment. Però alguna vegueta vols dir que no? No, ara com ara no, però ho aconseguirem. I tant que sí. Pensi que aquest home té molt de nivell, de tots, a tots nivells. Sí, vull dir que és una persona així compromesa. Molt compromesa. Nosaltres és el primer que, quan jo vaig llançar veus de que necessitava gent per obrir un grup aquí a Calella, vaig posar, necessito un guitarrista, necessito un acordionista, necessito un contrabaix. I ell va ser el primer que va venir a veure'm. I d'això em fa un any i mig ja.
i l'any, tot un any vam estar parlant una mica, però fins ara no s'ha tirat endavant el tema. I llavors sou el... Ara de moment som Josep tres. Barri, Lluís Sarriera i qui més? I el Lluís París. Sí. Que també és veí d'aquí de Calella, sí. Que està amb el cor Harmonia i que també ens ajuda amb la baixa, amb el veu baixa i a més amb guitarra. Com heu vist a la foto, som tres instrumentistes, dues guitarres i un contrabaix. I esteu buscant veus, oi que sí? Aviam, per l'any que ve volíem afegir-hi una veu femenina. És poc de manera, la veu femenina, o sóc jo que no en tinc ni idea? Adi, ets tu que no tens ni idea. A veure, és un món més d'homes. Sí, però això depèn a qui li preguntis. Exacte. Depèn a qui li preguntis, et dirà una cosa o et dirà una altra. Eh? No, però jo però li preguntem a vostè. Li he de dir que no he estat una boja consumidora de veneres, però n'he escoltat moltes vegades i no he sentit mai una veu femenina, no sé que sigui molt allà de cor. Nosaltres quan vam començar amb el 87, el 88, vam sortir al carrer, però el 87 vam començar els assajos. Érem quatre parelles. Quatre parelles vol dir quatre matrimonis? Quatre matrimonis. Quina formació sí, perquè, més gran, no? Per ser una formació de veneres? És que va sortir tot d'una idea d'una festa de Sant Joan allà a Badalona. Devíeu ser la formació més nombrosa de veneres del moment? Bueno, hi havia, no? En aquell moment hi havia una formació... 2, 4, 6, 8? I a més una veu més, que era el meu pare, que també era fundador del grup. 9? 9 érem. Vaja, allò era com una orquestra, vaja. Més o menys, no? Com una coral. Sí, sí, tant, sí, i tant. No. I en aquell moment hi havia 4 noies i 5 noies. I, però és, a mi no em sona habitual, no?, la veu femenina, bueno, tant a les habaneres, perquè allò dels homes, aquella veu... Aquella veu marinera, si no, és molt d'homes, eh? De la botella de ron, no hi ha molta, vaja, que no hi ha molta paritat en el món de l'habanera, no? No, ara ja ha sortit el grup aquest de les anxovetes, que, sí, que és totalment, totalment sí. Noies, han donat un altre caire... Aquí tampoc no hi ha paritat, eh?, en aquest cas. Home, però és per compensar. Són tres noies i dos instrumentistes. Ah, hi ha dos nois? Sí. Ah, doncs aleshores sí, callo. Sí, sí, clar. Sí. I llavors, esclar, donen un registre diferent. Sí. I vosaltres busqueu veus femenines? Sí? Una. Sí, una. Una veu femenina. Busquem una veu femenina per donar-li una mica més de sentit, una mica més melodiós a el que és l'habanera. Vull dir, perquè nosaltres, amb tres que som dues veus, ens falta una veu. I el que no sé què farem encara, perquè tenim també una altra a la reserva que entrarà potser l'any que ve, depenent d'aviam què fem. Però així està la cosa. Vaja, ho teniu tot embastadet, no? Sí, perquè la intenció no era sortir tan ràpid. Ja. El que és que totes les coses, la vida a vegades et porta... I per què s'ha precipitat tot? Perquè ens ho han demanat. Clar, molt bé. Bueno, ja és una bona senyal. A la vida s'ha d'aprofitar les oportunitats, no? Demà anem a cantar Aigua Blava. Que maco. Diumenge estem a Igualada. Hi ha un parador preciós allà. Doncs al costat. Molt bé. En un restaurant que hi ha baix a la Caleta. Doncs tot això no ho teníem previst. Però com a faroners de Calella o com a Blau Mediterrà? No, aquest any acabem com a Blau Mediterrà. Però esclar, és la mateixa formació. Ja. És la mateixa formació. El Josep també està en Blau Mediterrà? Sí, sí, sí. Amb el Blau Mediterrà, amb aquestes actuacions que ara farem, tenim un component extra que ve, que és un acordeonista, que és l'Arrigo Tomassi, que em sembla que molts el coneixen, que és una persona molt vàlida, que només se li ha de dir «Ei, que anem a fer aquesta!» i pim-pam, ja te la toca tota perfectament. Ja. I no ha fet falta que féssim gaire assajos. Hem treballat de seguida bé. Però esclar, això ho hem d'acabar ara, tot això. En aquests 28 anys, ha canviat el món de la habanera o continua igual? Bona pregunta. Ai, miri, doncs se m'ha acudit així, eh? Després li faré la pregunta que li feia l'altre dia al sardanista. Ah, vale, molt bé. Prepareu els matxos. No, primer contesti la que li ha fet la Mercè. Sí, sí. Ha canviat, evolucionat o no? Perquè el públic deu haver evolucionat, eh? El públic bàsicament es manté el mateix, perquè l'habanera és una cançó que malauradament agrada més a la gent gran que a la gent jove. Tot i que la gent jove, alguna, vingui, tampoc és que aguantin tota la cantada. Ja. La gent gran sí. Excepte que l'ella de Palafrugell, que és com una cita obligada, no? Allò que, i a més que queda com a molt bé, no? Allà amb la barqueta i... Bueno, allò és una altra història. Eh que sí? Sí,
Allò és una altra història, no podem comparar res amb Calella per la Frugell. Però no és una altra història, ho dius en positiu o en negatiu? Amb dos bandes, amb dos sentits. Què seria el positiu i què seria el negatiu? El positiu, que treu el nom de Catalunya de Catalunya fora del país per una cosa molt maca. I un negatiu és que ha perdut una mica el que era als anys 60 o 70 quan va començar. Hi ha molt de postureo, no? Sí, això que es diu ara, no? Sí, i clar, no és el mateix. El més maco de la cantada de Calella Palafrugell, per mi, és les cantades que es fan abans i després de l'actuació de la nit en les tavernes del poble, amb poca gent. Això és el més maco. Això és autèntic. Sí. Això és l'autèntic, l'altre ja és... Tots els grups que hi van aquí, doncs, que normalment en són 4 o 5, depèn, doncs a la nit anterior, la nit mateixa de la cantada i l'endemà al matí, doncs estan per allà pels bars. Bueno, bars no, no és un bar, és bueno, un les tipus tavernes. De les tavernes, el que serien tavernes abans, que ara són una mica més fines, no? Les tavernes, doncs estan per allà cantant, canten 6, 7, 8 cançons, 9 cançons, 10 cançons, i si la gent estira molt, doncs van tirant fins que se'n van a dormir tots. Això és el més maco. L'altre, el de l'actuació a peu de mar, per televisió i tot això, doncs, bueno, no deixa de ser un festival, com podia ser el de Torrevieja o... Ah, mira! Qualsevol d'aquests festivals, ja, no? Ja, ja, que sí. Us hi han convidat mai, allà? No. Ja. A la cantada aquesta, no. Hem cantat altres vegades i altres zones d'allà de Calella, però en aquesta no. T'agradaria anar-hi? No ho sé. Home, és un bon aparador, no? Si més no, home, ara és un bon aparador, desitjar, no? Una mica, eh? Ara, no? Facin-se desitjar. Si més no, perquè surts per la tele i tot el que surt per la tele després ven, no? Sí, però no sé, eh? No sé. A mi la gent, els que em coneixen des de fa molts anys, sempre em deien el mateix. Que aquest any tampoc hi vas? Aquest any tampoc hi vas? I dic, no, nosaltres no hi anem, què passa? Ja. No podem anar-hi perquè no ens volen. I, bueno, no us volen dia... o no saben qui sou, això també, no, a vegades, sí, no? Sí, això sí, perquè estem agregats a la Fundació Ernest Morató d'allà de Palafrugell. I per què no us hi volen? Per què creieu que no us hi volen? No, no és que no ens hi vulguin, vull dir, hi ha altres grups que potser ho fan millor, eh? Sí? Ah, i d'altres que potser ho fan pitjor. Aquí és on jo anava, a vegades no és perquè ho facis millor, eh? Pot ser moltes coses. Han de fer màrqueting, sí. Ja ho veig, eh? Han de fer... Hem passat quasi bé 30 anys sense anar-hi, vull dir, no ve de... I heu sobreviscut, no? Sí. Exacte. Molt bé, mira... ara la Sònia farà una pregunta d'aquelles que... És el tanto, eh? No. Jo és que tinc per costum... Jo perquè és que ara ja... Miri, aquesta setmana ja... Tots aquells que em veieu per la tele em veieu que m'ataquen per dos cantons, que no, eh? Que no és un atall, Lluís. No, però, a veure, Sònia... Digue'm. El que has de fer... Aquesta setmana van venir per les sardanes i va fer la mateixa pregunta i ja no pot però, anar pel món de la sardana. No, t'ho dic, reserva d'algun estil, eh? On puguis estar còmode. No, que jo vaig dir que... Amb el món de la sardana... Espera, estava... no et sento. Tinc interferència. No, que vaig dir que el món de la sardana com que era un mica car... Com una mica carrincló. I diguem-ne que... Paraules de Sònia Montanyola que jo no... Que però jo no vull dir que la sardana sigui carrincló. Que el que envoltava, l'edat de la gent... Jo crec que no vaig dir res, que no sigui cert, eh? I què et va dir? Bueno, diguem-ne que hi ha hagut opinions per tot. Bueno... No, va ser molt educat el Joan amb tu, eh? Sí, molt bé, i tu també. Amb el món de l'havanera també passa això? El món de l'havanera està dividit en diversos estaments. Hi ha el que manté l'estament de l'havanera pura i antiga i sense modificar, i n'hi ha els que... El purista, vaja, no? Els que fem treballs una mica més diferents... del que fan els altres. Seria el Sardanova, allò del... No? Una miqueta comparant amb la sardana, no? Per exemple, les anxovetes que parlàvem abans, sí, han aportat un aire nou a la banera. I tant. Tot i que molta gent potser estarà en desacord de que hi hagi un grup de noies que estigui fent el això. Lluís m'ha entès. I per què haurien d'estar en desacord que ho faci un grup de noies? Perquè sempre han sigut els mascles, clar, els que han fet alaneres, però, escolta, però això passa igual això? Que amb el flamenc al final, és que no ho fas, vale, no, és que faig el que vull, és que no, tampoc no s'ha de fer un estil concret, no? Has de fer una mica el que t'agradi, si a la gent que les va veure els agrada. Després també hi ha l'havanera lírica, també hi ha grups que han optat més per una havanera lírica perquè els seus cantants són lírics i venen del món líric, i n'hi ha d'altres que no, que han fet una havanera clàssica de puresa, de ritme, i s'ha acabat. Vull dir, i no hi ha més. Clar,
és diferent. Ai, què escoltem ara? És una habanera d'ells. A veure... De Blau Maitada, que es diu, Lluís? Enyorant Calella. Enyorant Calella. Oh. Però aquesta Calella o la de Palafrugell? Aquesta. Home, a veure, sentiu-la una mica. Ah. Qui canta, Lluís? El meu pare. Aquí era quan éreu nou? Aquí érem sis. Déu-n'hi-do. Érem sis. Això era el 98. He sentit faroner? No. Ah, m'ha semblat. Que bé cantava ton pare, no? Sí, encara canta el que pot. Molt bé, està molt bé, molt bé. Sí. Què et sembla, Mercè? Està bé, no, a mi m'agrada, escoltar. A mi m'encanten les habaneres. Sí, et traslladen molt. Bueno, la música en general transporta, no? Però les habaneres, allò... A més, com que normalment estàs en un moment de relax, en un entorn, un marc incomparable, que es diu, doncs t'ajuda. Un marco incomparable. Sí. Lluís, què penses quan escoltes? T'he vist amb la mirada una miqueta perduda. Sí. S'ha emocionat una mica, sí, eh? Sí, no? I tant. Sí. Ai... Ai. Veu una miqueta d'aigua. Tenim aigua fresqueta. Bé, no sí. sé si serà gaire fresqueta, però... perquè aquí tenim una miqueta de temperatures altetes, però vai, vaja. Traiem la música, que se'ns emociona el Lluís, eh? No, deixa-la sí, tota. Sí, la puc deixar tota. L'escoltarem a Calella, aquesta, algun dia? Home, que puguem. Sí, perquè el dia 10 participeu a la festa, heu dit... dels 90 anys del Parc del Mau. Què hi fareu? Què podrem escoltar? Mira, allà, aquí porto la llista perquè... A veure, va. Ah, molt bé, primícia. La llista del vol o de les cançons? No, les que farem el dia 10. Ah, molt bé. Només. Farem La Rosa del Port, que la tens aquí gravada, mm-hmm. que te l'he portat. Després farem Cubanita Preciosa, que és una... Aquesta m'agrada molt. És una popular que nosaltres hi hem posat una segona lletra a la segona mm-hmm. part, diferent. El Llop de Mar, del mestre Ramon Carreras, La Paloma, del mestre Sebastián Iradier, Torre Vieja, de Ricardo Lafuente, La Vella Lola i El meu avi, com és natural. Sempre hi ha unes cançons que les cantades no fallen mai. I veig que amb vosaltres també passa. No hi ha manera nova? No hi ha... Sí. Nosaltres, precisament, el meu pare, que és el que està sentint aquí amb aquest disc, amb aquest àudio, entén el seu haver unes 15 habaneres i balsets mariners i una sardana. Molt bé. Fetes, que per cert, des d'aquí el saludo perquè igual m'està escoltant. Home, com es diu el teu pare? Francesc. Francesc, hola Francesc. Salutacions, Francesc, cantes molt bé. Ens l'hem portat a viure a Calella. Molt bé, doncs molt bé. El podies haver portat? Sí, el que passa és que ara no pot venir avui. Vaja. Però més endavant, si teniu la vènia de... Home, i tant. De convidar-nos, a més, que un dia que puguem venir al grup sencer. I ens feu així com una miqueta una cantadeta, no? Clar, sí. Home, sí. Francesc està convidat, ja ho sap. I tant, i tant. Doncs ara no sé què anava a dir. Sí, estava parlant de sardanes noves que el seu pare n'havia fet unes 15. Ell té un llibret, amb totes aquestes cançons i aquestes sardanes, una sardana, i en els discos nous en tenim. Aquí, per exemple, amb aquest que tens tu, que t'he passat, hi ha una que es diu Nits Marineres. No el tinc mal, el tenen a la redacció. Bueno, aquest, hi ha una cançó que és d'ell, una habanera també, no? I que les hem anat gravant amb els 6 enregistraments que tenim nosaltres. Però tot això és història, eh? Jo el que he vingut a parlar una mica és de faroners de Calella. És el present, no? Sí, de faroners de Calella. Però en els faroners hi ha tot això, no? El que sí que és veritat és que part de la història de Blau Maitarrà, com que ve de mi, la traspassarem a faroners de Calella, clar, com és natural. Moltes de les coses que hem estat preparant aquests dies al grup per el dia 10 i per alguna cosa més que tenim en marxa però que no podem dir encara... No? No podem dir encara, doncs... Per què?
Tan secret, perquè, és que sí, una no cosa, tancades, vostè no ho sap, tancades, però en una entrevista no quan dius no puc dir això o encara no o és, quan, és una invitació quan comencem a preguntar una cosa o sigui, això és com ensenyar-nos nosaltres som ratetes i ens ha ensenyat el formatge, eh? Mira, nosaltres estem buscant, estic fent jo una mica de feina en buscar llocs alternatius aquí a Calella on te poder fer una mica de cant de taverna. Mm-hmm. Llocs si no... alternatius vol dir locals o, sí, locals, o espais però sí, públics? Sí, espais públics més aviat i que siguin petitons. Mm. Si no, no volem grans espais. Doncs tenim uns racons al Parc del Mau preciosos. Mm, exacte, i és un dels que tenim en marxa. Mm-hmm. Ah, doncs però tot això bé, encara no ho podem dir. Això el bé, mes de juny i juliol el grup Faroners de Calella estarà present a Calella. Doncs nosaltres vindrem i estem allà a primera fila. Molt bé. Bé, amb un cremat, ens ho apuntem. Amb un cremadet cremat també, sí, i anar escoltant i gaudint, sí, sí, de la nit. Bé. Ho hem de deixar aquí ja? Molt bé. Bueno, ens hem quedat així amb ganes, hem conegut un dels membres dels Faroners. Moltíssima sort. Gràcies, bueno, Lluís, que vagi molt bé. És qüestió d'anar treballant, eh? Sí, sí. Tampoc anar no... picant pedra, eh? Sí, però tampoc no massa força, eh? Les coses venen quan han de venir, eh? Molt bé, que és molt bona, és una bona aquesta filosofia aquesta. Sí. I tant. Els anys. I tant. Sí. L'experiència, no? És el que dona l'experiència. Sí, sí. Gràcies, sí, Lluís. En tot cas, s'ha de gaudir mentre es fa. Això és el més important. Sí, el que passa que ara estem a l'època de no gaudir, perquè estem apretant molt, molts assajos, molta feina, coses que surten molt malament, s'han d'arreglar, coses però després, que surten quan, bé... Però després, quan surten bé, és un gaudi. Sí, però també quan treballes de cara a l'exterior, que treballes davant d'un públic, acostumen a sortir millor. Sí, bé. Això és la supervivència, sí, de l'artista, eh? Acostumen a sortir millor. Sí, sí, és veritat, això. I precisament ahir vam fer un assaig general en què, bueno, com sempre, l'últim assaig general abans de sortir al carrer, tot surt molt malament. Ah, és normal, això, eh? Sí. És normal. Demà sortirà de colla. I tant. Demà a Aigua Blava. Aigua Blava. Sí. Perfecte. Lluís, ja molta sort. Moltes gràcies a totes dues. Us vindrem a veure, eh? No, això esperem. Hi haurà cremat? Sí. Fantàstic. Molt bé. Si no hi haurà, sí, sí que hi haurà cremat. Sí, sí. Molt bé. Fantàstic. Sí. Moltes gràcies. Que vagi molt bé, Lluís. Gràcies a totes. Sí.